cansat d'aquestes coses, vull una mort calmada. Contemplar com el mèrit ha nascut sense ajuda i un no ningú s'adorna amb seda setinada. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals, i la força per lleis inútils impedida, i les arts enmudides per les autoritats, i com a savi, el foll controlant el talent, i de les veritats dir-ne simplicitats, i el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. Wird zur Hure frech gemacht. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals. I la força per lleis inútils impedida. I les arts enmudides per les autoritats. I com a savi, el foll controlant el talent. I de les veritats dir-ne simplicitats. I el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. Im Talar Erfahrung checkt. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals. I la força per lleis inútils impedida. I les arts enmudides per les autoritats. I com a savi, el foll controlant el talent. I de les veritats dir-ne simplicitats. I el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals. I la força per lleis inútils impedida. I les arts enmudides per les autoritats. I, com a savi, el foll controlant el talent. I de les veritats dir-ne simplicitats. I el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals. I la força per lleis inútils impedida. I les arts enmudides per les autoritats. I com a savi, el foll controlant el talent. I de les veritats dir-ne simplicitats. I el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. Cansat d'aquestes coses, vull una mort calmada. Contemplar com el mèrit ha nascut sense ajuda i un no ningú s'adorna amb seda setinada. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals. I la força per lleis inútils impedida. I les arts enmudides per les autoritats. I com a savi, el foll controlant el talent. I de les veritats dir-ne simplicitats. I el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. Fora millor morir de tot això cansat, si no fos deixar sol el meu enamorat.